aquest webinari us mostrem algunes eines que podeu fer servir per fer una miqueta el seguiment dels vostres estudiants a l'aula virtual. Ara més que mai, no? L'activitat docent es du a terme dintre del campus virtual i com a docents ja no tenim les cares dels alumnes en tot moment per veure si ens estan seguint o no ens estan seguint en les explicacions, no? Sinó que hem de recórrer a eines virtuals o digitals per veure una mica si estan seguint l'assignatura, si van fent les activitats, si estan seguint els recursos que estem compartint amb ells, etc. No? Llavors, la finalitat d'aquest webinari és exactament aquesta, ensenyar-vos quines eines tenim dintre del campus virtual per poder fer aquest seguiment i detectar pues, situacions d'abandonament o despenjaments per part de l'estudiantat, problemes que puguin aparèixer, etc. Val? La primera eina que podem fer servir per fer una miqueta el seguiment és des de l'apartat de participants. Com sabeu, tenim un apartat on tenim llistats a tots els estudiants que formen part de la nostra aula, de la nostra assignatura. Els podem filtrar per nom i també ens dona informació respecte al darrer accés que han fet aquests estudiants en aquesta aula en concret. No és el darrer accés al campus virtual en general, torno a repetir, és l'accés que fan els estudiants en aquesta aula en concret. Val? Llavors, pues, d'aquesta manera, fàcilment, si fa una setmana que hem iniciat l'assignatura i hi ha estudiants que no s'han connectat mai, doncs des d'aquí, des d'aquesta mateixa pantalla, podríem seleccionar aquests estudiants que mai s'han connectat i a través del desplegable aquest que trobem al final, que diu amb els usuaris seleccionats, podríem enviar-los un missatge privat a través de la missatgeria de Moodle, no? Pues per preguntar si tot va bé, si és que ha tingut algun problema d'accés o similar, no? Perquè és possible que hagi entrat a la plataforma del campus virtual però que no hagi accedit a la nostra assignatura. Val? Molt bé. Aquesta com a primera eina. Després tenim l'apartat d'informes. L'apartat d'informes ens ofereix 5 tipus d'informes diferents i depenent de si teniu o no alguna activitat actualment amb la configuració de compleció de l'activitat, és possible que aquesta darrera opció que surt aquí assenyalada de compleció de l'activitat no us aparegui i per tant aquí tindríeu 4 més el nou enllaç que tenim aquí dalt de tot que és el referent a l'actualització de les dates de totes les activitats des d'una mateixa plana. Després ho veurem en un context d'assignatura fictici, d'acord? Però primer volia fer-vos aquesta introducció mitjançant la presentació. Val? Bé, doncs el que us deia, tenim aquest apartat d'informes que ens ofereixen diversa informació. El primer informe és l'informe d'activitat, i el que ens mostra aquí és el nombre de clics de visualitzacions que ha fet un nombre total d'usuaris. Aquí no podem conèixer qui ha fet clic, sinó quantes persones ho han fet. Val? En aquest llistat, com podeu veure, per exemple, a la primera activitat que apareix, que és el taulell d'avisos i notícies, diu que té 70 visualitzacions de 5 usuaris diferents i ens informa de quan ha estat aquest darrer clic, val? Aquesta darrera visualització. Val? Clar, aquest informe, a grosso modo, no ens dona informació de si han entès el contingut, si no han entès el contingut, si han fet una tramesa, si no l'han fet, no ho podem saber. Únicament podem veure si han fet clic en aquell recurs o en aquella activitat. D'acord? En aquest llistat també es registren els clics del docent. Ho dic per si ara potser, no, quan inicieu la vostra assignatura, doncs potser podeu fer, abans de fer-la visible als estudiants, podeu entrar per veure com s'han comptabilitzat els vostres clics, no? De tal manera que tingueu potser una guia base de en pic s'ha obert l'assignatura, què ha passat, no? Si hi ha hagut molts clics, si no, vale? Però és una informació molt superficial. D'acord? Després tenim l'informe de participació al curs. Aquest informe ja ens permet fer una miqueta de cribatge amb els filtres que ens ofereix, no? On podem seleccionar el tipus d'activitat o recurs, el període en el que volem veure aquestes visualitzacions, aquests clics, però a més també podem veure, depenent del tipus de recurs o del tipus d'activitat que sigui, quina interacció
o quina acció s'ha fet amb aquesta activitat de recurs. Val? En el cas de recursos, únicament podrem veure la seva visualització, perquè és, o sigui, els recursos em refereixo a llibre, pàgina, etiqueta, aspectes d'aquest tipus, fitxers, no? Aquest tipus de recursos que només són de visualitzar. I després, per altra banda, tindríem totes les activitats, l'activitat tasca, qüestionari, fòrum, etcètera, etcètera. Que d'aquests sí que podríem filtrar per acció, no? Perquè es pot fer un enviament, es pot fer una modificació i això és el que ens permet filtrar aquest desplegable d'accions. Val? Llavors, per exemple, en aquest cas, vam seleccionar l'activitat qüestionari la darrera setmana i el rol estudiant i l'enviament, no? Que no només haguessin fet clic, sinó que haguessin fet un intent a aquest qüestionari i en executar aquests filtres ens dona un llistat de tots els participants que formen part de l'aula, què han fet i què no han fet. No? Ens mostra un no si no han fet aquella acció i un sí si ho han fet. Però, a més, a banda del sí, ens diu quantes vegades. No? Per exemple, aquí podem veure que l'alumne 2 ho ha fet 4 vegades. Bé, pot ser que siguin 4... Bueno, en aquest cas són 4 enviaments, és a dir, 4 intents d'aquest qüestionari. Com que és un qüestionari d'autoavaluació, és d'aquest d'intents il·limitats i tal. Vale. Perfecte. També des d'aquesta pàgina podem detectar, per tant, qui no ho ha fet i si es troba a prop la data de l'enviament, m'ho invento, podríem seleccionar a través d'aquesta casella de la columna selecciona aquells estudiants que no ho han fet i poder-los enviar a través del desplegable del final de la pàgina un missatge també privat per missatgeria del campus virtual informant, doncs, escolteu que la data de venciment és propera, recordeu que heu de fer aquest qüestionari perquè és important el que vulgueu, no? I és una altra manera de poder fer aquest seguiment. Val? I després, per últim, tenim un altre informe que és el de compleció de l'activitat, que és el que us comentava, que si no teniu cap activitat a l'aula virtual configurada amb aquest paràmetre, no us apareix per defecte. Val? I després també ho veurem amb l'exemple. La idea és que en aquest informe la informació que ens dona és un llistat de tots els participants de la nostra aula i totes les activitats que estan configurades amb aquest paràmetre de compleció de l'activitat. Com podeu veure, es mostren uns checks a les caps, als quadradets, val? Alguns són de color blau, altres són de color verd, però en definitiva el que ens mostra és que s'han complert unes condicions que mostren aquest check quan l'activitat està considerada com a completada. Val? Fins i tot podem tindre la creu vermella, que això ens indica pues, que donats els paràmetres que nosaltres havíem configurat per considerar aquella activitat com a completada, no s'han complert. Llavors apareix la creu. D'acord? Molt bé. Ara, com es configura això de la completació de l'activitat? Bé, el fet de l'eina aquesta de compleció de l'activitat, també, donades les novetats que porta la nova versió del campus virtual, ens dona també un valor afegit que veurem al final, d'acord? Però, bueno, anem a veure com es configura la compleció de l'activitat, en quines activitats i recursos es pot configurar i què passa si ja tenim la nostra aula configurada sense això, si ho volguéssim implementar, no? Què hem de fer per poder-ho implementar a posteriori. Val? Bé, la completació de l'activitat ja ho he avançat una mica, però no és més que la selecció d'uns indicadors per dir que aquella activitat s'ha completat o no s'ha completat. Val? Aquesta completació de l'activitat pot ser automàtica, o pot ser manual, que sigui el propi estudiant que marqui l'activitat com a completada. Val? La diferència visualment, i perdoneu que torni enrere, és molt clara, seria per aquelles activitats on hem configurat la completació de l'activitat per unes característiques automàtiques, seria aquest quadre de línia discontínua, mentre que en aquelles activitats on hem configurat la completació de l'activitat
de manera manual, que sigui el propi estudiant que faci clic perquè es marqui aquest check, seria aquest de la línia contínua que veieu més a baix. Val? Molt bé. Vale. Veus, aquí també havia posat un exemple de com ho veu l'estudiant un cop va completant els criteris de completació de l'activitat. Molt bé. En quines activitats i recursos podem configurar això de la completació de l'activitat? Això ho podem configurar a tots els recursos de l'aula virtual i a totes les activitats. Però en els recursos només podem marcar el criteri automàtic de que aquell recurs es visualitzi, perquè no hi ha més interacció que aquesta, ja ho comentava també en el cas dels informes, no? No podem filtrar el fet de que hagin vist una carpeta, si han fet un enviament o si no, perquè únicament podem fer clics allí, no? Llavors, l'única cosa que es pot configurar és la visualització, mentre que en el cas de les activitats, depenent del tipus d'activitats, trobem unes opcions o unes altres que us animo a que proveu, perquè algunes són molt útils, no? Per exemple, les que fan referència al fòrum, doncs fins i tot pots fer que aquesta activitat es marqui com a completada quan han fet més de dues intervencions, no? Ara m'ho estic inventant. Però està bé, perquè així, si tu a la descripció de l'activitat els hi demanes, escolteu, en aquesta activitat heu de fer un mínim de dues aportacions perquè compti a la nota, no? Doncs també el tema de la completació de l'activitat, com és quelcom que ells també poden veure, no? Que és, ho poden visualitzar fàcilment, és un indicador visual, els hi dona pistes doncs, de que allò ja ho han completat, no? Ja poden passar a la següent activitat. D'acord? I jo doncs, us mostro en general el dels recursos, que ja us comentava, no? Si marquem l'opció de que el seguiment sigui de manera automàtica, l'única opció que podem marcar és la de visualització requerida o la de que s'espera que es completi, però com a acció seria únicament la de visualització, mentre que en el cas de l'activitat tasca, per exemple, quan seleccionem que l'activitat està completada si es compleixen una sèrie de condicions, tenim la de visualització requerida, que és comuna per tots, per totes les activitats i tots els recursos, i la de qualificació requerida, d'acord? També la de la data, d'acord? I així, doncs, us mostro només el cas de la tasca, però en el cas del qüestionari és diferent, en el cas del fòrum és diferent, del taller, etcètera, etcètera. Val? Molt bé. Què passa? Que aquest paràmetre és configurable des de l'edició dels paràmetres de la pròpia activitat o del propi recurs. Llavors, això implica que si ara que ja tinc configurada tota la meva aula virtual he d'accedir a cadascuna de les activitats i fer aquesta modificació? No. Per sort, tenim una eina que és l'edició en massa de la completació de l'activitat que ens permet, amb molts pocs clics, poder fer aquesta configuració. D'acord? Ara la veurem també en context i veureu que fàcil és. I també podem fer la completació de l'activitat per defecte, que seria l'altra pestanyeta que queda a mà esquerra, que el que ens permet fer és establir que a partir d'aquell moment totes les activitats tipus tasca, per exemple, que jo creï, tinguin ja aquests paràmetres configurats. Val? O sigui que ho tenim de les dues maneres. Tant si hem de preparar una assignatura de zero i ja penso en que voldré fer servir la completació de l'activitat en les tasques, per exemple, o si ja la tinc creada perquè he fet importació de l'any passat i no ho tenia, ho puc configurar gràcies a l'editor en massa. Val? Molt bé. Ara, amb les novetats del model 3.8, tenim el tauler una mica més desenvolupat. No sé si heu tingut temps de poder-ho veure i així, però bueno, aquesta seria la visió que tindria un estudiant. Val? L'estudiant, com vosaltres, té també el quadre aquest de les meves aules, on pot marcar les seves destacades, les que ha entrat més recentment, etc. Però,
Si marquem a les nostres assignatures, a les activitats i els recursos, el paràmetre aquest de compleció de l'activitat, els hi apareix a cada assignatura una barra de progrés. Aquesta barra de progrés, que és la que es mostra aquí amb un 46% complert, no té relació amb el pes que tinguin aquestes activitats dintre de l'assignatura, res d'això. Únicament mostra que de totes les activitats que hi ha dintre de l'aula, totes aquelles que tenen una compleció, doncs si s'han completat o no s'han completat, no? En principi, si nosaltres utilitzem aquesta opció de la compleció de l'activitat, és perquè considerem que perquè un estudiant completi tota l'assignatura ha de passar per totes aquestes activitats i recursos que tenen la compleció de l'activitat, val? Llavors, en el moment en el que les compleixen totes, aquesta barra de progrés arriba al 100%. Val? Però és simplement un indicador que pot motivar l'estudiant a dir ui, doncs mira, totes les activitats que hi havia, doncs estic per aquí, no? O estic per l'Equador. És un indicador més. Val? Per a vosaltres com a docents, aquesta barra no la veieu, però sí que podeu veure, per altra banda, l'informe de compleció de l'activitat, que a nivell general d'aula doncs podeu anar veient qui va seguint l'assignatura, qui no la va seguint, etcètera, etcètera. Val? Aquest seria un indicador més pensat per l'estudiant. I per altra banda, tenim també el bloc de cronologia, que aquest bloc el que ens fa és com un resum de tots els esdeveniments propers. Seria un resum del calendari. Val? Llavors, els estudiants poden veure doncs, les dates de venciment d'activitats properes, no? De qüestionaris, de tasques, etcètera. I nosaltres com a docents, en aquest quadre, no veiem la data de venciment perquè a nosaltres no ens implica cap lliurament, però si establim, per exemple, la data de... Vull que... No, ara no sé com es deia. Algo així com recordar-me per avaluar o algo així, crec que diu. Ara ho podrem veure també. Aquesta data de recordatori sí que t'apareix a ti perquè és responsabilitat del docent, no? fer aquesta avaluació. D'acord? Això com a novetats que també ens poden ajudar una miqueta, potser no a fer el seguiment, però sí que a tindre una perspectiva del temps i del seguiment que fem de l'assignatura. D'acord? Unes eines són més per fer una mica de policia i de detectiu darrere de l'estudiant i per detectar possibles incidències. I l'altra és per motivar-lo, per donar-li eines perquè ell pugui fer un bon seguiment de l'assignatura, no? De recordatoris, etc. D'acord? Molt bé, doncs dit això, i abans de passar a l'aula virtual d'exemple on anirem veient on es troben cadascun d'aquests informes i veure com podem accedir a fer la compleció de l'activitat, recordar-vos que ens teniu a través de l'adreça suport.campusvirtual@urb.cat si teniu mai algun problema o si necessiteu assessorament en alguna cosa, que sapigueu que ens teniu aquí. Val? I ara sí, deixo de presentar aquesta presentació i passo a compartir la meva pantalla, si em deixa. Si teniu alguna pregunta fins aquí, ara és el moment. Judit, surto un moment de la videoconferència i torno a entrar perquè ahir també m'ha passat el mateix problema. Vale. No sé per què ara no em deixa compartir pantalla, vale? Un segon. Vale, sí, cap problema. No sé si ho ha dit la Tània, però tornarem a recordar que cap al final us compartirem l'enllaç de les enquestes del webinari també, per si els que vulgueu rebre la certificació per part de l'ICE, i també us compartiré l'enllaç d'on està tota aquesta documentació sobre el seguiment de l'estudiant. I bueno, recordeu-vos que si entreu també al webinari a l'aula de Webinars TAC, podeu seleccionar la documentació dels enregistraments, està per allà, i podreu veure també aquest enregistrament per si voleu repassar una miqueta la part aquesta que ha comentat o si després teniu dubtes en l'hora de com configurar el que ara ens explicarà la Tània en la més pràctica, no? Diguéssim. I si teniu algun dubte, doncs ja sabeu que podeu escriure pel xat o també participar amb el micròfon
i benvinguda serà la vostra pregunta, d'acord? Gràcies, Judit. De res. Crec que hauràs de compartir tu pantalla, em sap greu, perquè no sé, no sé per què no, no em deix. Te deixo jo la meva pantalla i tu fas? Sí, a veure si em deixa demanar-te. Sí, un moment, que tanco, un moment. Ara ho veieu? Ho veus, Tània? Sí. Vale, demana. Sí. Ja tens. Vale. A veure. Vale. A quina hora la volies? Volies la de... Tranquil·la, tranquil·la, vaig fent. Bueno, també és una manera de veure com poden solucionar quan passen coses així, no? Si van amb dos professors, estan fent una classe, no? I algú té problemes per continuar o poder explicar, doncs quan se comparteix el navegador també es pot sol·licitar el control. Sí, sí. A mi m'ha arribat una sol·licitud a dalt de Tània, vol intentar accedir al teu PC, en aquest cas li he donat el permís al navegador, no? I allà ara doncs, està utilitzant l'ordinador. Bueno, són solucions creatives, però situacions, no?, espontànies. Exacte. Molt bé. Doncs mireu, ja he entrat amb el perfil de professió, d'acord? Vaig al tauler i us mostro això últim que us comentava, eh? Nosaltres, com a docents, també tenim aquest apartat de cronologia, val? Que ja va carregant. Però la barra de progrés de l'aula virtual d'exemple, no? Aquesta que us vull mostrar, no la podem veure a no ser que dintre d'aquesta assignatura tinguem el rol estudiant. Val? Jo en aquesta assignatura tinc el rol estudiant, per tant, el rol estudiant i professor. Sabeu que també podeu tindre diversos rols dintre d'una mateixa assignatura. Per això m'apareix aquesta barra de progrés i m'apareix en zero, val? Perquè com a estudiant no he fet cap activitat. Val? Però ara jo, si entro dintre de l'aula virtual i vaig a participants, vale. Veieu que tinc els dos rols? Si... A veure si puc. M'he tret el rol estudiant. Així ho veureu tot més clar, d'acord? Que no vull... Vale. I torno al tauler. Mireu, ja no m'apareix la barra de progrés. Val? Molt bé, dit això, petit incís. Tornem-hi. Vale, hem vist que hi havia, per una part, els participants i, per altra banda, tot el tema dels informes. Val? Anem primer a l'apartat de participants. Això és molt àgil, molt fàcil, no? Tots hi podem accedir. I aquesta informació, això sí, únicament la podeu veure vosaltres, eh? Com a docents. Els estudiants no poden veure el darrer accés de ningú. Val? Amago això, que així ho veurem més ample. Molt bé. Aquí... el que us comentava, podem filtrar tant per nom i cognom com també per rol, si volguéssim, per grup, i també tenim la columna del darrer accés. Si cliquem sobre la columna del darrer accés, sobre aquest enllaç, se'ns ordenen els temps de darrer accés. D'acord? Així doncs, també podem, si tenim una llista molt llarga, doncs podem identificar qui ha sigut aquella persona que no ha accedit mai o qui ha sigut aquella que recentment ha passat per l'aula. Val? Molt bé. Llavors, aquí podríem identificar fàcilment que l'àlum 4 doncs, fa molts dies que no passa per aquí. Seleccionaríem amb aquest checkbox de l'esquerra, però també si detectem que hi ha un altre també el podem seleccionar al mateix temps. I des de... el desplegable del final de la pàgina. No ho puc veure, Judit, digue'm si estic situada al damunt. Bueno, jo no puc veure el desplegable, crec que vosaltres tampoc. La resta de persones que estan al webinari, em refereixo. Quan seleccionem una... Perdona,
que és que tenia el micròfon perquè tinguessis més bona xarxa. Dic que tinc compartit, no tinc compartit l'escriptori, per això no pots veure. Si vols te comparteixo l'escriptori, així tens la finestra i podes veure els destacats, vale? Un sí, segon, sisplau. Perdoneu. Sí, gràcies. Deixo de compartir, torno a compartir. Avui aprendrem de Teams, també, perquè veieu, si compartim el navegador, coses com aquestes opcions no es poden veure, però si compartim l'escriptori, doncs sí, a veure, jo ara te comparteixo l'escriptori. Ara ho veus? Ho veieu? Ho veus, Tània? Sí, s'està carregant. Vale, ara demana'm control i jo t'accepto. Vale. I ja està. Ara a veure, prova si ho veus. Vale, perfecte. Ah, doncs ja està. Amb el... A veure... Sí, molt bé, genial. Doncs el que us comentava, quan seleccionem, per exemple, dos estudiants que fa molt de temps que no han accedit, podem vindre aquí al desplegable i fer clic a enviar un missatge. Aquí se'ns obre una pantalla emergent on podem escriure el missatge i aquest s'envia de manera individual a cada participant. D'acord? Aquí escriuríem el missatge. I aquest missatge s'envia per missatgeria del campus virtual. Eh? Això també s'ha de destacar. Val? Molt bé. Això pel que fa a participants. Tornem a l'aula virtual. Ara anem a veure l'apartat d'informes. Com podeu veure, en aquesta aula virtual jo ja tinc habilitada la completació de l'activitat en les assignatures, en les activitats i recursos. Val? Però és possible que vosaltres no ho tingueu i, per tant, hi haurà un informe, que és l'informe de completació de l'activitat, que no el veureu. Vale, per accedir als informes, rodeta d'engranatge, més. I aquí a informes tenim aquests que us comentava abans. Val? També us he dit que hi havia un de nou, que era aquest d'actualitzar totes les dates de l'aula virtual, d'acord? Que a la captura de pantalla no sortia, que això també és una de les novetats. Molt bé, anem primer a veure l'informe d'activitat. Que, de fet, no ha canviat gaire de la captura de pantalla que us he ensenyat, no? Perquè com que al final no podem filtrar aquest tipus d'informació, únicament tenim un resum de la quantitat de visualitzacions que s'han fet. Eh? Torno a repetir que les visualitzacions en termes de campus virtual són clics. Val? I també podem veure el darrer accés. Sí? Ens surten llistades doncs, totes les activitats i recursos que tenim a l'aula de manera ordenada, tal com ho tenim a l'aula virtual. Molt bé. No sé si em deixarà anar cap enrere. No em deix. Vale. Tornem. Ara anem a veure l'informe de participació al curs. Rodeta d'engranatge, més... Informes... Participació al curs. Obriré una pestanya nova i així no perdem de vista aquesta finestra. I bé, aquí sí que podem filtrar la informació per exemple, el tipus d'activitat que anem a triar la tasca 1. Quin període? Pues, com que aquest espai era del curs passat, dels webinars que fèiem el curs passat, no ficarem una data propera perquè no hi hauran registres, més que res. Posarem l'any passat. Podem fins i tot filtrar també quin és el rol que volem veure. Si compartim, per exemple, l'assignatura amb altres professors, potser ens interessa veure quines accions han fet altres docents, doncs ho podríem fer, però normalment ens interessarà fer el seguiment dels estudiants. No? Per tant, aquí seleccionem estudiants. També el tipus d'acció, com que és una activitat, a mi m'interessa veure en comptes dels clics que han fet, no? Perquè és possible que hagin entrat a veure la descripció o a veure la data de venciment o aspectes d'aquest tipus. Això no m'interessa. El que vull saber és qui l'ha enviat i qui no l'ha enviat. Molt bé, doncs llavors selecciono enviament. També, fins i tot, si treballo per grups, podria filtrar un grup en concret, però ara no m'interessa. I endavant.
Molt bé. Mireu, ja se'ns ha carregat que tota la informació, no?, de tots els participants que nosaltres tenim a l'aula, que són poquets, tenim 3 persones que no han fet enviament i 2 que sí que ho han fet. L'alumne 5, per exemple, ho ha fet 4 vegades i l'alumne 1, 2. Què vol dir això de que ho ha fet 4 vegades? No? Perquè és estrany que en una tasca es facin 4 enviaments. De fet, només es pot fer un. Val. Com sabeu, l'activitat tasca, per exemple, que això també és possible que us passi amb el qüestionari. L'activitat tasca té una data de venciment i fins que aquesta no arriba, l'estudiant pot fer tots els canvis que vulgui en aquesta tasca. Llavors, és possible que aquest alum 5 hagi entrat una vegada, hagi fet un enviament, després l'hagi modificat, per qualsevol altra raó l'hagi tornat a modificar i així fins a 4 vegades. D'acord? És simplement això. I l'alumne 2, pues, potser ho ha fet 2 vegades. Val? Molt bé, amb aquesta finestra també podem seleccionar aquells que no ho han fet a través d'aquest botó, que així és superàgil, i amb la selecció que ha fet podem també enviar un missatge per recordar que la data de venciment és propera, el que sigui. Val? I aquest missatge, com l'anterior, va a través de la missatgeria del campus virtual. Val? Si ho tenen configurat, per les seves preferències de notificació, aquest missatge arriba en còpia també al seu correu electrònic. Sí? Molt bé. Seguim. Tanco aquí. I, per últim, tindríem l'informe de compleció de l'activitat, que també, com us mostrava a la captura de pantalla, aquí tenim informació sobre qui està completant aquelles condicions que nosaltres havíem establert per cadascuna de les activitats i recursos. Val? Fins i tot en aquelles activitats on configurem aquell paràmetre de s'espera que es completi en data X, aquesta data ens apareix aquí també. Val? I res, no? És una manera àgil i molt visual de veure, pues, qui va seguint les activitats i qui no està seguint l'assignatura. D'acord? Aquesta taula ens la podem baixar si volem fer un seguiment més acurat o volem fer anotacions, doncs ho podem descarregar en format Excel i treballar amb aquell document. També és una bona utilitat quan tenim molts estudiants, perquè si tinguéssim, ara dic una barbaritat, potser 100 estudiants, tot el llistat dels 100 estudiants no surt aquí i hem d'anar canviant de pàgina. Això pot ser a vegades una mica molest, no? Llavors, ens podem descarregar totes les dades en una mateixa pàgina i així fer potser un seguiment millor. D'acord? Molt bé. I ara ve la part de configuració, no? Com hem de configurar la nostra aula virtual per poder obtenir aquest informe. Val? Tornem a l'aula virtual. I, com us comentava, es pot fer de manera individual en cadascun dels recursos o activitats o es pot fer de manera massiva o per defecte. Val? En aquest cas, com que ja tenia l'aula preparada, farem un exemple de com es faria aquesta configuració individualment i després farem la configuració massiva, d'acord? Perquè la modificació massiva tant ens serveix per afegir aquesta compleció de l'activitat com per modificar la que ja teníem per defecte, no? En el cas que sigui per defecte, o jo en aquest cas que ja la tenia marcada i ara m'ho he repensat, no? I crec que pues, aquests 2 PDFs d'informació general no cal el tema de la compleció. Pues, després ho podrem treure. Val? El primer pas sempre és activar l'edició. I treurem el seguiment de la compleció d'aquest enllaç a la sala de Teams, per exemple. Val? Vaig a editar paràmetres. Molt bé. I a banda dels paràmetres generals,
tinc un apartat de compleció de l'activitat. Això ho tenim en tots els recursos i totes les activitats, recordo. Molt bé. Com que es tracta d'un recurs, l'única condició de compleció de l'activitat que tenim per seleccionar és la de visualització requerida, recordeu? I també podríem marcar l'edat que l'estudiant marqués de manera automàtica, de manera manual, perdó, la compleció d'aquesta activitat, no? Que el quadret, recordo, el quadret seria de línia contínua i l'únic que hauria de fer l'estudiant és passar sobre d'aquell quadret i fer un clic a sobre. Val? D'aquesta manera quedaria el check marcat. Val? Molt bé, ara ho deixarem amb que no indiqui la compleció de l'activitat, per exemple, no m'interessa, i deso els canvis. Com podeu veure, aquest quadret ja ha desaparegut. Val? Ja no m'interessa que aquesta es comptabilitzi com a una activitat o recurs necessària per que aquest curs es completi. No? Recordeu aquella barra de progrés que us ensenyava abans des de la vista de l'estudiant. Vale. I ara anem a fer una edició en massa d'aquesta compleció. Molt bé. Per fer l'edició en massa he d'anar a la rodeta d'engranatge, compleció del curs, que no és el mateix que compleció de l'activitat, també, val a dir. I aquí tenim les pestanyetes de compleció del curs, compleció de l'activitat per defecte i compleció en massa, edita en massa, perdó, la compleció de l'activitat. Molt bé. Una cosa que hem de tindre en compte quan fem l'edició en massa de la compleció de l'activitat és tindre ben clara la diferència entre recursos i activitats. Com us comentava abans, durant la presentació, els recursos sempre comparteixen, bueno, de fet, tots els recursos i totes les activitats comparteixen el criteri de visualització, val? Però és el mínim que comparteixen, val? Després tenim activitats que, depenent del tipus d'activitat que sigui, té unes condicions o unes altres. Val? En el cas de la tasca, doncs hem vist que teníem la de que cal que l'estudiant trameti quelcom o la d'avaluació requerida, mentre que la del qüestionari fins i tot podem posar que aquell qüestionari ha d'estar aprovat. Val? Que això és una diferència entre el qüestionari i la tasca. Molt bé. Doncs, quan fem aquesta edició en massa, és important que ho tinguem en compte perquè si jo ara selecciono, per exemple, un recurs, com podria ser una pàgina, i un qüestionari, una activitat qüestionari, i vull fer aquesta edició en massa, seria des d'aquí, edita, l'única opció que em dona és la que comparteixen, que seria la de visualització requerida. Veieu? De fet, fins i tot m'avisen, no? M'envien un missatge dient-me que el qüestionari té paràmetres específics, que si els vull configurar, doncs ho he de fer per separat. Val? Llavors, és important que fem paquetets, no? Faig el paquet de totes les activitats del tipus tasca i faig el paquetet, per exemple, de totes les activitats tipus recurs, o sigui, de tots els recursos. Val? Molt bé, llavors així no m'interessa, cancel·lo. Vale. Molt bé, en el moment en el que jo faig qualsevol configuració d'aquest paràmetre, veieu que aquí m'apareix el resum de quines són les condicions que he marcat per a cadascuna d'aquestes activitats. Val? Ara marcaré, per exemple, dos qüestionaris, val? Perquè vegueu que quan són de la mateixa naturalesa, no? Ens dona totes les opcions de configuració. Veieu? Ha canviat força. Aquí no només tenim la de visualització requerida, sinó que també tenim la de qualificació i la d'exigir un aprovat. Vale? I aquí ens informa de quines activitats he seleccionat o de a quines activitats afectarà aquesta configuració. Sí? Pregunta fins aquí? No, de moment tot bé, Tània.
Vale, perfecte. Molt bé. A veure quina hora és. Vale, anem 47. Sí, perfecte. Vale, després, ja que estem en aquesta pàgina, també us ensenyo el tema de la compilació per defecte. Aquí, en comptes de sortir-nos, com torno, per si no ho havíeu vist, aquí a l'edició massa, ens mostra totes les activitats i tots els recursos que jo tinc a l'aula virtual, ordenats. Les etiquetes, tot. Cadascun dels temes, totes les activitats i recursos que formen part de cada apartat. Però en la configuració per defecte, únicament ens totes les activitats i recursos que jo puc afegir a una aula virtual qualsevol. Val? Llavors, d'aquesta manera, el que fem és dir, mira, a totes les tasques que jo creï a partir d'aquest moment, val? Selecciono tasques, vull que la configuració de la compilació de l'activitat sigui la següent. Que sigui automàtica i que cal que l'estudiant trameti quelcom. Perfecte, molt bé. Deso els canvis. I ara, cada cop es faig una petita demostració. Cada cop que jo aquí afegeixo una tasca, si vaig a l'apartat de compilació de l'activitat, aquest paràmetre ja em ve per defecte. Val? De l'altra manera, nosaltres per defecte sempre trobarem no indiqueu la compilació de l'activitat. Val? Però com que jo he configurat que per defecte totes les activitats tinguin unes condicions determinades o tinguin uns paràmetres determinats, ja m'apareix per defecte. Ja no m'he de preocupar del paràmetre cada cop que afegeixi una activitat nova. Val? Molt bé. Ai, no, no volia desar, volia cancel·lar, perdó. Molt bé. Recordo, el fet que nosaltres marquem el tema de la compilació no només ens ajuda a nosaltres com a docents a fer un seguiment a través de l'informe, sinó que a l'estudiant també li pot ser com un element motivador. Recordeu que ara a través del tauler pot veure la seva barra de progrés, però que a més, a mesura que va avançant per l'assignatura, si va veient que va completant els checks, doncs ja és quelcom que li va indicant per on es troba, no? També, per si us serveix d'inspiració, hi ha professors que el que fan sovint és que fan qüestionaris d'autoseguiment per l'estudiant, no? Perquè pugui valorar una miqueta com va al llarg de l'assignatura i dintre de les condicions de compilació del qüestionari tenen aquest indicador de l'aprovat, no? Però tu pots decidir quina és aquesta nota d'aprovat, no? No cal que sigui el 5. Pots configurar que sigui un 7, un 8 o el que vulguis, no? Llavors, hi havia una docent que el que feia és posar aquesta nota d'aprovat en el 7 i, clar, els estudiants es quedaven sobtats, no? Quan feien el qüestionari i treien un 5, que seria l'aprovat comú, no? I no se'ls hi marcava amb el xec, preguntaven, no? Ai, escolta, per què no s'ha marcat això? Si jo ja l'he fet i l'havia aprovat. Llavors és quan els hi pots explicar. Doncs mireu, això és perquè la nota d'aprovat considerem que sigui un 7. Vinga, ànim, torneu a provar, que així tindreu més possibilitats després per l'examen, no? Que jo què sé, és d'alguna manera algú que els incita a participar i potser esforçar-se una miqueta més. Val? És només un exemple. Si potser us serveix d'inspiració, doncs genial. Val? I bé,
crec que no em deixo res més pel que fa al seguiment. Hem vist els participants, hem vist els informes i hem parlat de la compleció de l'activitat. Jo, sincerament, a les assignatures on faig docència, que també soc docent al Departament de Pedagogia, ho faig servir. Els estudiants, sobretot els de màster, ho veuen com una eina per al seu propi autoseguiment. I els de grau, també, com que hi ha assignatures, la meva en aquest cas és anual, és molt extensa, no? Tot i que està molt ordenada, l'aula té molt de contingut i això també els va ajudant a fer el seu propi seguiment, no? Jo, per exemple, en les activitats tipus els recursos tipus fitxer, no? Si comparteixo alguna notícia, si comparteixo algun document que és una plantilla d'alguna activitat que han de fer, doncs els hi deixo marcada la compleció manual, no? Perquè siguin ells els que diguin el recurs, o ja me l'he descarregat, no? Ja el puc marcar. Bé, són petites eines que esperem que us siguin d'utilitat, que poseu en pràctica i res més. Esperem els vostres comentaris respecte a la formació, esperem que us hagi sigut d'utilitat. I si creieu que amb la formació que tenim prevista fer fins al moment no teniu prou o teniu suggeriments, sisplau, aprofiteu aquest moment per fer-nos arribar els vostres comentaris pel xat, perquè ara la gestió de les enquestes no la fem directament nosaltres i ens triga una miqueta en arribar aquesta informació i pues, creiem que és una bona oportunitat també per vosaltres per dir la vostra, no? Per dir què necessiteu. I per nosaltres poder-ho adaptar el més ràpid possible, d'acord? Res més, moltes gràcies i perdoneu els inconvenients d'aquesta sessió. Espero que no hagin dificultat el seguiment de la mateixa. Si teniu alguna pregunta, endavant. Deixo d'aturar, o sigui, aturo el control, Judit. Vale. Gràcies per prestar-me el teu ordinador. I el dit, si teniu... Vale, ara ja... Vale, espera, deixo de compartir, doncs. Sí. Deixo de compartir la pantalla. Sí, gràcies. Millor... Vale, ja està. Gràcies a vosaltres per assistir. Aprofitant que això que has fet de compartir, que jo al tenir l'aplicació en el mòbil, sí. Clar, quan tu estaves compartint, el xat no el podia veure perquè tu estaves ensenyant una altra cosa. Llavors, està bé si teniu l'aplicació al mòbil, perquè en aquest cas tenia obert el xat i us podien anar escrivint. Bueno, simplement... Sí. Un petit consell per la situació que hem viscut, no? Que, bueno... Ens hem canviat una mica els papers, Judit, perquè tu no la podies veure, però jo sí. Com que sí. Com que tu m'estaves compartint a mi, jo sí que podia seguir el xat i, per tant, també he pogut... Ah, va, exacte. Contacte. Jo no, exacte. Jo ho he fet amb el mòbil, doncs mira, una altra solució creativa d'aquestes. Sí. Bueno. Molt bé, doncs el dit, moltes gràcies a tots per participar i ens veiem la setmana que ve. Consulteu la programació, que venen coses noves. Moltes gràcies. Adéu, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Molt bé. Adéu.